Les plantes poden fer coses tan meravelloses com una poma. No em digueu que no sembla màgia. Plantes com aquesta, arbres, algues, bacteris fotosintètics sintetitzen a tot el planeta 30 milions de tones de biomassa al dia! Que es diu aviat, això. I sort en tenim, perquè a la Terra l'única cosa que ens arriba és la llum del sol. Mira, que us ho explico amb animalets. El lleó no pot fer res de la llum del sol. El lleó hackeja l'energia emmagatzemada a la carn i el greix de la gasela. La gasela, al seu torn, hackeja l'energia emmagatzemada als sucres de l'herbeta de la sabana. I és l'herbeta la que hackeja l'aire i el sol. Les plantes són els últims hackers energètics. Sense elles estem fotuts. I tot és gràcies a una de les reaccions químiques més famoses, la fotosíntesi, la reacció amb la qual el CO2 i la llum es combinen per donar sucres i oxigen. I el secret de la fotosíntesi és la seva eficiència. Gairebé cada fotó és aprofitat per fer la reacció. En aquest vídeo veurem com la mecànica quàntica podria estar al darrere de la reacció química que sustenta tota la vida a la Terra. Soc la Dimani Maxwell i això és Biologia Quàntica, capítol 2, les plantes quàntiques. Mira un procés de fotosíntesi en viu i en directe. Vale, no es veu res, però creu-me, aquí en aquestes fulles s'està produint sucre i oxigen, i amb res més que CO2 i llum. Aquest procés és costós i necessita energia que prové de la llum. En concret, prové de la làmpara que tinc aquí. Les cèl·lules de les fulles contenen una molècula que és fotosensible, la clorofila, i absorbeix una part de la llum blanca incident. En concret, absorbeix les freqüències corresponents als violetes, als blaus i als vermells. I el verd? Doncs el verd és precisament el color que reflexa, és a dir, no l'absorbeix, i per això veiem les fulles de color verd. Quan un fotó, ja he dit que el verd no, incideix a la molècula de clorofila, l'excita, és a dir, li arranca un electró. I aquí ve una cosa una mica abstracta, però sense la qual no podem entendre aquest procés. L'electró arrencat deixa un forat a la clorofila, un forat que tractarem de manera com si fos una partícula de càrrega positiva, el no electró. Bé, doncs l'aparell electroforat es coneix com a excitó i emmagatzema energia com si fos una mena de pila. Ens podem imaginar l'excitó com una partícula, un paquetet d'energia que pot anar saltant de clorofila en clorofila. I això passa contínuament a totes les clorofiles de les cèl·lules de la fulla, és a dir, hi ha molts excitons que s'estan creant en el mateix temps. Per tal de que la fotosíntesi sigui tot un èxit, l'excitó ha d'anar a parar al centre de reacció fotosintètic, que és una macromolècula complexíssima que és present a tots els organismes que fan la fotosíntesi. Però arribar al centre de reacció no és gens fàcil, no està indicat amb una fletxa lluminosa o amb una diana. Està amagat al mig d'un laberint de clorofiles i aquest és el problema. Però tanmateix sabem que els excitons se'n surten i que cada fotó captat per la fulla és aprofitat per la reacció. Com és possible que aquest procés tan complex sigui tan eficient? Com s'ho fan els excitons per resoldre el laberint de clorofiles i arribar al centre de reacció fotosintètic? Aquesta és la pregunta. Tradicionalment es creia que cada excitó anava fent salts de clorofila en clorofila esperant que un salt per atzar el fes anar a petar al centre de reacció. Però això és lent. Massa lent. Com més temps passi, més probable és que l'energia emmagatzemada a l'excitó sigui absorbida allà on no toca i es malbarati. Cal una altra hipòtesi. I és aquí, amics, on entra la biologia quàntica. La biologia quàntica proposa que hi ha mecanismes biològics que depenen de fenòmens quàntics. Per exemple, el que vaig explicar en el vídeo de l'ocell quàntic, que si no l'heu vist ja el podeu estar recuperant perquè us fregirà la neurona per això, Està passant el mateix aquí? Podria ser que la mecànica quàntica estigués ajudant a aquesta reacció tan important? Doncs podria ser que sí, però al tanto, perquè vull ser molt prudent, perquè tot el que explicaré a continuació encara està en viva discussió. És ciència viva, xitxa de la bona. Mentre uns investigadors apilen evidències del paper de la mecànica quàntica en la fotosíntesi, altres fan crítiques que s'han d'anar refutant. I un debat així és saníssim i és normalíssim, perquè aquestes idees són supertrencadores i s'ha d'anar a convèncer la comunitat científica de que tenen algun sentit. I això vol molt temps i, com bé sabem, la paciència és la mare de l'hortènsia. Des dels anys 30 que se sospita que la mecànica quàntica està darrere de l'eficiència de la fotosíntesi. Però no va ser fins a l'any 2007 que uns científics de la Universitat de Califòrnia, Berkeley, van publicar un article amb una proposta concreta de com era la transmissió d'aquest paquetet d'energia cap al centre de reacció.
En aquest estudi, els científics van proposar que els excitons no van de clorofila en clorofila fent salts discrets, sinó que són compartits per múltiples clorofiles simultàniament. Simultàniament! Però com pot ser que una partícula, com l'excitó, que és bàsicament un electró, pugui estar a més d'una clorofila a la vegada? En física clàssica, les partícules són objectes que estan a un lloc determinat a un temps determinat. I punt. Però la mecànica quàntica ens diu que les partícules també es comporten com a ones. I les ones, ai xiquets les ones! Les ones són oscil·lacions que no estan només a un lloc determinat, sinó que s'extenen per l'espai. I les ones fan coses d'ones, és el que té. Com per exemple, les interferències. Precisament els investigadors de Berkeley van proposar que els excitons es comportaven com a ones que interferien entre elles mateixes. La interferència és un fenomen que podem veure fàcilment a les ones de la superfície de l'aigua, per exemple. Quan hi ha dues ones de freqüències similars que es propaguen per un mateix espai, se sumen i fan patrons d'interferència, interfereixen. En les regions on coincideixen els pics de les dues ones es forma un pic el doble d'alt. En canvi, en les regions on coincideixen el pic d'una ona amb la vall de l'altra, es cancel·len mútuament i no en queda res. El resultat és una ona superexagerada, amb els pics el doble d'alts i les valls el doble de profundes. La interferència dels excitons només pot passar si les seves ones tenen freqüències similars que els permeti sincronitzar-se com soldats desfilant a l'unisó. La paraula tècnica per a aquesta sincronització és la coherència quàntica. La coherència és el que fa que molts excitons puguin sumar esforços i generar una ona col·lectiva que se pugui extendre per múltiples clorofiles. I el resultat és que cada excitó està deslocalitzat. I aquí, amics, és on us ha de petar el cap. Què faries tu si poguessis estar més d'un lloc a la vegada? Però bé, com ajuda això a fer la fotosíntesi més eficient? Doncs els excitons, comportar-se com a ones i ocupar múltiples clorofiles els va de fàbula perquè poden explorar múltiples camins del laberint a la vegada i, per tant, reduir moltíssim el temps d'arribada al centre de reacció fotosintètic. Vaja, que arriben al centre de reacció així. I, per tant, això faria que la fotosíntesi sigui molt eficient. Podeu estar pensant, no m'havies dit que els excitons són com partícules? I les interferències no són fenòmens exclusius de les ones. En què quedem? Una ona o una partícula? Doncs les dues coses, o cap de les dues, o a vegades una, a vegades l'altra. Jo què sé. Aquesta dualitat és un dels misteris misteriosos més profuns de la mecànica quàntica i jo ara no el resoldré. Però no és gens nou. L'any 1937, els físics Thomas i Davison van rebre el Premi Nobel per demostrar experimentalment com partícules, que en el seu cas eren electrons, es comportaven com a ones. I el debat ja estava encetat des de feia molt de temps. Imagina't. Aquest comportament dual no només s'aplica als electrons, també s'aplica als àtoms que, per exemple, formen el teu cos. Però llavors com és que tu no pots estar a més d'un lloc a la vegada? Segurament has sentit que la mecànica quàntica és la física de lo petitet i que tu ets massa gran com a perquè s'apliquin les lleis de la mecànica quàntica. I un gat també és massa gran. Però no és ben bé una qüestió de mida. Si els efectes de la mecànica quàntica no són evidents a escales grans i als objectes grans, com tu i com un gat també, és perquè els objectes grans estan formats per moltíssimes partícules, moltíssimes partícules. Totes aquestes partícules, tots aquests àtoms, tots aquests electrons estan en interacció constant i això fa que les seves ones es desfacin i no hi pugui haver coherència quàntica. Les ones associades a aquestes partícules estan tan desfasades que estan llunyíssim de la coherència quàntica, com soldats desfilant a destemps. I com més partícules hi hagi, més fràgil és la coherència. A escales grans es perd la coherència i això fa que els efectes xulos de la mecànica quàntica, aquests que a nosaltres ens agradaria tenir com per ser superherois, com per exemple travessar parets, no siguin visibles o no es manifestin. Llàstima. Per això tractem els objectes grans com tu i com un gat amb la mecànica clàssica, la de Newton, l'avorrida. No, avorrida no. És molt divertida. Estudiar la fotosíntesi des d'aquesta perspectiva ens ajuda a conèixer millor els sistemes quàntics i empènyer la frontera del coneixement. I, evidentment, això, amb alguns anys vista, aquest coneixement serà aplicable. Les conseqüències tecnològiques del coneixement bàsic que s'estigui generant amb aquesta recerca són imprevisibles ara mateix.
Gràcies a la recerca de la fotosíntesi quàntica, podem somiar, per exemple, en aprofitar els trucs quàntics de la clorofil·la per fer cel·les solars molt millor, molt més eficients. Un altre exemple actual on s'apliquen aquests tipus de coneixements són les noves tecnologies quàntiques. Si volem utilitzar els fenòmens quàntics per finalitats tecnològiques, hem d'aprendre a domesticar la decoherència i intentar suprimir-la. Aquest és l'escull principal, per exemple, dels ordenadors quàntics. Els bits quàntics o els qubits són dispositius que emmagatzemen informació en els seus estats quàntics, és a dir, en les seves ones, en les ones associades als qubits. De la mateixa manera que els excitons poden explorar múltiples camins del laberint de clorofil·la alhora, els qubits poden fer múltiples operacions matemàtiques alhora, i això és el que els fa tan potents i tan interessants. Però per aconseguir-ho cal que els qubits estiguin en coherència quàntica, i això és difícil. A dia d'avui, que estic gravant aquest vídeo, l'ordenador quàntic que té més qúbits és el de IBM i en té 433. Pas mal. Els enginyers que estan dissenyant els ordenadors quàntics estan lluitant cada dia en contra de la decoherència quàntica per intentar fer ordenadors quàntics amb més i més qúbits, que vol dir més i més capacitat de computació. Una manera de fer-ho és reduir les pertorbacions agafant els qúbits i refredant-los moltíssim. Si heu sentit que un ordenador quàntic és com una nevera, és per això. Però això no és del tot rentable. O sigui, imagina't quina cara se'ls deu quedar als enginyers sapiguent que potser les plantes a plena llum del sol i a temperatura ambient i sotmeses a tota mena d'inclemències del temps podrien estar fent el que a ells els hi costa tant d'aconseguir. Com s'ho fan? Estudiant la natura i intentant imitar-la és com hem aconseguit les revolucions tecnològiques més pepines. Podrem algun dia hackejar l'energia del sol com la hackegen les plantes? No ho sé. No ho sap ningú. Seguiu a Neurones Fregides per donar suport a la divulgació en català i que tingueu un bon dia.